Bueno, jo el que recordo és que quan van venir els de Xinutxano i li van proposar al meu pare allò de la tirada de l'art, van dir que si estaven bojos. És veritat o no? Diu, vosaltres esteu bojos. Diu, heu perdut el nord. Diu, si això es feia, la gent, és veritat, la gent que anava, pobra, que anaven inclús abans la tirada i la xarxa, es feia canyelles. I el meu pare m'explicava, anaven amb esclop, anaven caminant fins allà. Llavors era una manera de que la gent que recollia tenia menjar per endur-se'n a casa i feien com l'estraperlo que canviaven per altres productes. Llavors, bueno, recordo doncs, que venien tots, quan se preparava això del Xinutxano, perquè va ser un grup entre joves, pràcticament, de mitja edat joves, que eren un grup molt maco entre els marits i les dones, que van programar moltes activitats durant tot l'any, no? I una d'aquestes, que es fa dos cops a l'any, és la tirada de l'art. Llavors se li va proposar al meu pare, la barca era del meu pare, i ell va cedir-ho al Xinutxano. I aquí hi havia un ambient molt maco, llavors es agafava molt i molt de peix, no com ara, i el record que jo tinc molt és jo venint aquí, perquè en aquella edat jo devia tenir doncs, uns 17, 18 anys, i pujar amb ell a la barca, i bueno, tirar el que se li diu a la xarxa, les mans. Llavors jo he vist amb ell, ho he après molt d'ell, que quan està les bolles molt endintre no es pot tancar molt, perquè si tanques, vull dir, el peix ha d'entrar. I una vegada es van apropant, això sí que llavors hem de començar a tancar les mànigues, que es diu, perquè si no perdríem aquest peix. I, bueno, i els crits que feia el meu pare, que això ja li ve d'herència del seu pare, perquè el meu avi se'l sentia, vamos, feia un crit aquí i se sentia de Santa Cristina. I li fotia un crit al meu pare i estava tremolant, no? Llavors, me'n recordo molt que quan es va començar a iniciar això de la tirada de l'art, llavors hi havia un bar aquí a Lloret que es deia Can Maitanquis, que això era molt tradicional de la gent que anava a fer aquesta pesca, no? Que llavors allà s'anaven a fer les barreges, perquè com que el clima era molt i molt fred, fotien unes barreges d'alcohol que això els escalfava el cos. I llavors érem, bueno, jo era petita i encara els primers anys perquè hi havia el que se li diu el serenito. Serenito és el que anava cridant pels carrers a la gent. Vinga, nois, que és l'hora, que és l'hora, que hem d'anar a pescar. I això encara els primers anys es va poder aconseguir. Però aquest home també va morir, això ja es va deixar de fer, però fins que es va poder, el de Can Maitanquis, te'n recordes? Amb les coques, les barreges, i era, bueno, aquí es feia foc, com s'ha fet avui, però clar, el clima era molt més fred. I això són els records que jo més tinc del meu pare. I, bueno, i jo encara com vaig tenir la meva filla, doncs també la tinc amb fotografies pujada, no amb la seva barca, sinó que hi era una altra barca, però bueno, que hem anat seguint una mica el que és la tradició. I de casa meva, així en plan mariners, hi ha el meu germà, que ell havia sigut capità i estava retirat també, jubilat, que és capità de barco, i jo vaig començar amb el meu germà també amb barcos privats. I som els dos únics de quatre germans que som, que hem agafat la tradició del meu pare. I són els records que jo tinc més d'ell. Tema del mar, moltes coses que em sap greu haver perdut, com són les senyals, que això ell moltes vegades te recalcava moltes coses de senyals, i n'hi han quatre que m'han quedat. Però perquè abans, bueno, hi havia les tranyines. De fet, aquí es tirava l'art perquè aquí hi havia les tranyines. Després n'hi ha una altra a la Caleta, i després n'hi ha una altra allà a la Caravera, que és d'on llavors començaven a tirar les barques. I quan jo era petit aquí hi havia les barques on ens venim a banyar tots. I això també són coses que han anat desapareixent. Però bueno, mentre no es perdi aquestes tradicions, i jo sempre dic que gràcies al Xinutxano, perquè tot el que fan, no només aquesta activitat, en fan moltes més. I m'agradaria dir que a veure si hi ha més jovent que s'apunta a aquestes coses, perquè ara mateix farem la segona volta i per el que estic veient aquí quasi no queda ningú. Però bueno, és tot el records que tinc del meu pare amb aquest tema de la tirada de l'art. I cridar molt, això sí. I li agradava molt menjar, això també. Bueno, i llavors el que feien, com ara suposo que ell també ho va fer, doncs el dia abans que se programa l'hora i tot, fan una bonoteca amb algun bon puesto, no? Ell també ho va fer, no? Això no es perd, aquestes tradicions no es perden. I ja està, no tinc res més a dir.